La trobada d'escoles d'estiu va néixer enguany és la tercera edició. La primera edició va ser a Alginet. Alginet va ser la localitat mare d'aquesta iniciativa. Va ser una proposta de factoria d'idees i la intenció i l'objectiu era promoure un punt d'encontre on els xiquets que realment van a gaudir de les escoles d'estiu en un mes que també pogueren conèixer altres xiquets d'altres escoles. La segona edició va ser a Carlet. A Carlet realitzarem la mateixa dinàmica, la cercavila, i acabarem amb una masterclass que va realitzar el Gimnàs Cronos d'Alginet. I enguany el Càcer ens ha acollit en els braços ben oberts. Esperem que continuï molts anys i que vagin renovant-se pobles, que vagin apareguent xiquets nous, diferents edats i vagin coneguent-se. En la trobada s'ajuntem tots els pobles de col·legis i anem caminant per el poble i després venim al col·le i tenim també batucada. El pati. Per els amics i per no estar a soles en casa. Porque la escuela es muy guay, muy chula. Pues jugar, pintar, fer manualitats i passar-nos-ho bé. Jugar. Nosaltres som el xicotet, ballem, fem teatres, dibuixem i pintem. Perquè fa amics nous i s'ho passa millor que en casa avorrit. Pues yo es el primer año que vinc y pues no sé, a mi me van a aconsellar a anar perquè els agradava molt i vaig intentar provar. Pues perquè m'agrada fer nous amics. Tenien amics que són d'altres pobles i els veig en l'escola d'estiu. Perquè està molt divertit. És molt divertit, juguem molt, fem tallers, pintem, fem de tot. Anar a la piscina a fer jocs d'aigua. Fem molts jocs. Activitats, juguem a moltes coses i l'últim dia sempre anem i fem una festa de pitxanes en el col·le. Sí. Quan juguem en el pati, Sí. quan se banyem, quan fem jocs d'aigua, Sí. quan fem xerranó. Sí. A més, què és el que més t'agrada quan més hagi pel matí? Jugar plastilina. Pues que vingueu perquè us ho estem passant superbé. I és un exemple que s'ho estem tot. I si no tens res que fer en estiu, pues podries vindre a l'escoleta. Sí, perquè per quedar-te en casa jugant a la Play és millor. I en el sofà tumbat sin fer res. I a més que munten uns castells d'aigua superguais i t'ho passes superbé. Així fem de tot, inclús fem una festa de l'espuma. I manualitats. I manualitats també. Superxules les I manualitats. veure pel·lis. També. Sí, és de veres, un poc avorrides. L'altre dia varem veure Ramperral. O sigui, que vingueu, que així vos ho estem passant molt bé.
Bueno, i la iniciativa de fer l'escola és que l'empresa que nosaltres tenim en la concessió enguany de l'escola d'estiu ens va fer la proposta perquè ja és el tercer any que fan aquesta concentració i a nosaltres em va semblar perfecte. Tindre el grapat de xiquets que tenim avui a la plaça doncs és un goig. Per a aquest poble significa molt. La veritat és que estem tenint una acollida molt bona de l'escola d'estiu. Enguany hem superat totes les expectatives. L'any passat teníem 240 xiquets, enguany ne tenim 325. La veritat és que és tot un èxit, però el millor és que els nanos ho passen perfecte, els nanos ho passen pipa. Quan els preguntes, sí, jo vull anar a l'escola d'estiu, vull dir que és una de les coses, és un dels indicadors de que les coses s'estan fent per a que ells estiguen a gust. I enguany, ja t'he dit, l'any passat ja tinguérem increment i enguany ja ha sigut espectacular. Clar, l'escola és municipal, l'organització és municipal i clar que és una de les punts, és un dels objectius que té sobretot la regidoria de joventut de poder fer-se l'escola d'estiu i que els nanos ho passen genial. Aprofitarlo. Enguany portem diverses localitats, n'hi ha temàtiques que per pobles s'han de repetir. Enguany hem volgut pegar-li 360 graus de volta a l'escola i estem treballant la diversitat. El que fem és que hem creat uns superherois que realment no podem dir aquesta paraula perquè està registrada, però és superdiversos, són uns personatges de factoria d'idees i res, són cinc personatges que se treballa un poquet la diversitat. Està el superdivers de diversitat funcional, de gènere, està el de creència o religió, el de pensament i el de llenguatge. I res, l'escola d'estiu va envolta dels superdiversos, que són uns personatges que volem treballar en futurs projectes, no sols en escoles d'estiu,
i donar-los a conèixer als xiquets. L'escola d'estiu és un lloc on els xiquets s'han de divertir, de passar-ho bé, com nosaltres diguem, de no fer deures, és superimportant. Els xiquets el que necessiten és oci i al mateix temps de l'oci les escoles d'estiu és un projecte educatiu. En un mes poquets valors se poden treballar en els xiquets, però sempre l'educació l'han de tindre endemà. Entonces la reacció que tingueren al principi es sorprenia, pensaven que anava disfressada inclús i s'imaginaven que el segon dia aniria com una monita normal. I conforme anaren passant els dies i agarraren confiança, començaren a preguntar-me que per què anava aixina, que si no tenia calor, que per què vestia d'una manera i d'una altra. I al final són xiquets i són curiosos i els vas explicant a poc lo que tu creus i lo que tu comeràs. Entonces a dia d'avui ja ho veiem més normal i es fa més gràcia, la veritat. El campament tenim una localitat que es diu Bufali, en la província d'Alacant, i és una població de 100 habitants, molt xicoteta, en la que té un riuet, i el que fem més que res són activitats a l'aire lliure, en la muntanya, anar al riu a nedar, i res, fer un poc el gorrino i que els xiquets s'ho passen bé. L'any passat anàvem de campament i ens ho vam passar molt bé perquè vam fer una festa de pijames i els monitors ens renyien i ens tenien que pujar dalt com a castig en els del xinet. Ens ho vam passar molt bé i ens vam fer molts sustos també.